Bé, noies, hem sofert una interrupció en l'últim vídeo, en la gravació, i m'havia quedat en aquell moment en què la senyora Reinal recull Carola en un cotxe, en el cotxe seu, de propietat, i la porta a casa seva i l'estira en llit. Us parlava del luxe que per primera vegada coneix. El cotxe és luxós, el pis és luxós, té un pis al Portal de l'Àngel de Barcelona, l'habitació, el llit, tot és luxós, i per tant aquest benestar que per primera vegada experimenta està disposada a mantenir-lo, a conservar-lo, a no deixar-lo escapar, perquè des del primer moment Carola es revela com una persona pragmàtica i com una persona disposada a trepitjar fort per aconseguir el seu objectiu, ser lliure, i per tant d'alguna manera persegueix el benestar, un benestar molt molt material, per dir-ho així, i no s'atura davant de cap obstacle. Per tant, ara mentirà sobre els seus orígens i es farà passar per una pobra noia per ser adoptada, diguem-ho així, acollida per la senyora Reinal. Anem ja, doncs, al següent bloc de capítols, 5 més, i mirem com es presenta el 6, que diu: han començat la pàgina 153. I serà comptat, aquest encapçalament molt de novel·la picaresca, com aconseguir introduir-me a una nova classe, la de la senyora Reinal. Com m'adaptaria amb un mimetisme perfecte de llenguatge i gest. Rebo de nou l'aigua del baptisme. Ella mateixa canvia el seu nom. Es dirà Carmina Torres a partir d'ara. I començo a comprendre la qualitat que encomana el diner. Canvio de nom i construeixo la meva pròpia història d'acord amb el nou paper que m'és confiat. Fixeu-vos, per tant, amb quina facilitat tergiversa la seva història i la seva procedència per acomplir el seu objectiu i per respondre a la seva finalitat. Vaig dir moltes mentides. M'agradaria poder recordar-les totes i sobretot reconstruir com se'n van anar acudint amb la rapidesa d'un gest de defensa. Probablement vaig mentir com qui alça el braç per evitar una plantofada. La primera mentida que vaig dir va ser el meu nom. No volia de cap manera que algú pogués retrobar el camí de casa. La senyora Reinal seia al costat del llit i tota inclinada endavant em parlava sense alçar la veu. Sempre parlava sense alçar la veu. Ho vaig descobrir després i així tenia una veu prima i ben timbrada. Estimada criatura, encara no sé com te dius. Carmina, vaig dir, Carmina Torres. Fixeu-vos amb quin aplom és capaç de mentir. Potser una de les meves companyes del Bon Consell, el convent en el qual ha estat internada, es deia així, no podria jurar-ho. Vaig dir-ho sense titubejar, com es fa, sense pensar-s'hi gaire, la resposta adequada. Per tant, ja tenim un canvi de personalitat, que és que en realitat s'està construint a base de mentides, de reinventar-se, de reformular-se, però és aquest el procés. Avancem una miqueta i ens situem a la pàgina 171 amb la senyora Reinal, que aprendrà. Aprendrà moltes coses, però una d'elles és introduir-se, la introduirà la senyora Reinal en el món del feminisme conservador de principis de segle. És a dir, un tipus d'actuació i de concepte, de pensament, que considera que les dones se les ha de fer més visibles a la societat. El que passa és que aquest feminisme encara les relega al seu paper de dones, és a dir, de mestresses de la llar, d'esposes del marit. Sí que reclama per a elles formació, cultura, instrucció, però en cap cas no es planteja aquest paper, diguem-ne, de florero, decoratiu, que la dona tenia en la societat. Fixeu-vos que, mentre està amb la senyora Reinal, sabeu que viu a Barcelona, en un pis benestant, en el carrer Portal de l'Àngel, però passa els estius fora, en un poble, d'acord? I allà coneix, doncs, la gent del poble, que també són coneguts de la família Reinal. I una d'aquests coneguts, la senyora Pellicer, que no és gaire amiga, més aviat té una certa antipatia i experimenta una certa hostilitat cap a la senyora Reinal, li parla a la Carola i li diu que tot plegat és, agafem-me la pàgina 171, una trampa. I Carola pregunta, una trampa? Quina trampa? Vaig preguntar jo sorpresa i contesta la senyora Pellicer, aquesta veïna del poble d'Estiueig. Tot això del feminisme, filleta?
una manera de fer-se-la important i ara resulta que és un privilegi ser rebut a casa seva. És a dir, ve a representar, li ve a dir que la senyora ara està en la cresta de la ola, que ara és super fashion, super coneguda, però que en realitat no és ningú, però que ara la seva doctrina i el seu plantejament estan de moda, que ella els ha posat de moda. Fixem-nos com l'hem d'entendre, aquest feminisme. A la pàgina 175 veureu una carta, perquè està escrita en lletra molt petita, que la pròpia Paquita Reinal, la senyora Reinal, envia a un noble, perquè els doni diners, perquè busca recursos. I fa així, adjunto a Sa Excel·lència, és un comte, el comte de la Vall d'Òdena. De nou, el pla que proposo comprèn la formació d'una acció femenina que tindria per missió agrupar les dones de qualsevol estament. L'escola n'és part essencial, on les obreres podrien aprendre diversos oficis i economia domèstica i algunes nocions de cultura. Hi ha la voluntat de treure les dones més pobres de la ignorància, de la incultura, de l'analfabetisme. Com també presento el projecte d'una guarderia per als fillons de les obreres de les fàbriques i escoles on rebrien una educació sana, segons els principis de la nostra Santa Mare Església. Per tant, és un feminisme molt catòlic, conservador. S'excel·lència pot veure que no és una quimera el que proposo, sinó un treball ordenat que en els països d'Europa es fa i és on rei glòria del sexe femení, que sense prendre el lloc que els homes ocupen per dret que Déu, que de Déu han rebut, és a dir, els homes tenen el lloc de privilegi i ningú no ho discuteix, reclamen les dones un lloc en la història del món en els dies de progrés i prosperitat que s'anuncien. Per tant, fixeu-vos, la introdueix en aquest marc del feminisme, ella mateixa rep instrucció, aprèn mecanografia, va a l'escola, però és en el marc d'aquest feminisme conservador. Més endavant, vull que agafeu la pàgina 211. D'acord? Exactament. Sí, farem un salt temporal important, com el fa la novel·la, i veureu que després de ser a casa de la senyora Reinal, acabarà la història malament, amb un cert desencontre entre les dues dones, després passarà a servir en una casa, que és una casa de venda de teles, de roba, i després d'això se n'anirà a fer el carrer, és a dir, es convertirà en prostituta. La novel·la avança constantment els fets, però en un moment en què aquests fets són avançats, perquè encara no hi hem arribat, veritablement es perfila la prostituta que serà amb aquestes intencions. Diu, per a nosaltres, és a la pàgina 211, al final del primer paràgraf, l'única cosa que comptava era el diner. I si hagués volgut contestar francament al meu client curiós què hi havia anat a buscar a l'últim replà de la condició humana, li hauria dit, diners, molts diners. Per tant, fixeu-vos amb aquesta cobejança de la riquesa, però no per ella mateixa, sinó per seguretat econòmica, i seguretat era independència per a ella. Continuem. Pàgina 228, ja al final del capítol 7, veureu com aquest desencontre amb la senyora Reinal es produeix. Per què? Doncs perquè la senyora Reinal, en certa manera, després d'haver-la batejat, perquè com que li explica una història que no és veritat, li diu que no és batejada, la senyora Reinal la bateja. I en certa manera la senyora Reinal busca per a ella una missió a la vida. La vol modelar segons la seva idea de dona. Vol que no es casi perquè pensa que ella ha de ser pura, que ha de ser un model per les altres dones i s'ha de formar, instruir, ser una dona culta. Té una gran missió a la vida. I per tant l'està modelant segons les seves conviccions, la senyora Reinal. L'està convertint, no diré en un titella, però sí en una nina que ella vesteix i pentina al seu gust. Però Carola és molt lliure i s'enamora d'un tal Agustí Turull, un personatge molt ambigu i molt ambivalent. No progressa aquest amor, però la senyora Reinal no li té gens de simpatia i li prohibeix
li prohibeix l'amor amb Agustí Turull. I aquest estira i arronsa acaba provocant un cert desencontre. Ja en un moment en què la senyora Reinal se'n va a Madrid amb el seu espòs, d'alguna manera doncs, a fer política i aconseguir tot el que ella vol aconseguir pels seus propòsits, la deixa a casa. I ja la fredor i la distància s'ha anat intensificant entre les dues dones. Passa molts dies plorant, vull que us fixeu en el final de la pàgina 228, que diu, un dia, després de plorar molt, se'n va a veure la criada de la casa, l'Anita. I l'Anita li diu, l'Anita va rebre el meu desconsol com la cosa més natural del món i es va posar a parlar-me amb una veu que no li coneixia. Quan els meus sanglots es van fer més suaus, vaig entendre que em deia, els amos són els amos i els criats sempre seran criats. És una manera de fer-li veure que ella va néixer pobra, miserable, i que mai no tindrà la capacitat de decisió ni la capacitat de transformar les coses que té la senyora Reinal. Pensem que ella ja ve d'una família en què que eren servidors dels amos. El seu avi era el porter del senyor Pujades. Ara ella ha estat la nineta dels ulls de la senyora Reinal, però no és la filla, d'acord? No forma part de la família, és una nouvinguda. Entesos? Una sobrevinguda a la família i, per tant, ella no és mestressa de res. Agafem el capítol 8 i diu, em poso a servir. La vida íntima de la família Sala ocupa totes les hores del meu dia i algunes de la nit. Surto els dijous a ballar i a la Mariposa, una sala de ball, mentre l'orquestra toca un foxtrot, l'Eugènia em dona consells profitosos. Ella fa comprendre que els diners s'han de guanyar de pressa. Em presenta l'amic del seu amic i fem fira. Per tant, ara ella d'alguna manera ja entrarà, després de servir a casa del Sala, que és un negoci de robes, doncs immediatament passarà ja a la prostitució. Però en entrar a casa d'aquesta família Sala torna a canviar la seva identitat. Recordeu que es presenta com una tal Llorença Torres. No és ella que s'inventa el nom, és l'Anita, aquesta criada que li busca aquesta col·locació a casa dels Sala i per no delatar-la, per enfosquir la seva procedència, els seus orígens, li canvia el nom. I quan li diuen com et dius, immediatament salta la nit i diu Llorença, es diu Llorença. I tot i que li volen canviar el nom perquè és raríssim, la Carola el consolida, el corrobora i diu jo em vull dir Llorença. I així passa durant tota la seva etapa de prostituta, com una tal Llorença Torres. Anem avançant. I ara vull que m'agafeu la pàgina 236 i 37. Ja com a prostituta, naturalment, és a casa de la senyora Rosita, que és la madame, d'alguna manera, la senyora doncs, que es fa càrrec de totes les noietes, les joves, que estan en el seu prostíbul. En té cura, les protegeix, però alhora també, d'alguna manera, en rep els beneficis. Diu, una de les amigues que té en aquesta casa, que es diu Laura, manté amb ella una certa rivalitat i diu, a vegades es posava furiosa amb mi i m'insultava, aquesta Laura. Em fas riure, ets garrepa i perversa i freda com el glaç. Ets de la pasta que en fan les mestresses de prostitutes, esclar. Però elles no han començat de tan avall. Quan hagis amuntegat el teu or, polsera rere polsera, ja serà massa tard. Quant de temps et penses que duraràs? És clar que tu t'imagines que un carallot et posarà un pis i després es casarà amb tu. Et penses que ja està venint, oi? I probablement ja estava venint. O almenys, si no m'erro de comptes, per aquells temps l'Esteve Plans m'havia vist ja i havia fet el projecte de quedar-se'm. Jo seia al bar de la Maison Doré. Ja d'alguna manera comença a tenir diners i es pot permetre el luxe de visitar hotels, restaurants, d'una certa categoria. I em prenia un cafè amb llet, allà a la terrassa del bar. I sucava torrades amb mantega i la mantega feia unes llunes daurades a la superfície beix. L'Esteve Plans es va seure al meu costat i em va dir «El meu amic em diu que em faci càrrec de vostè. Tenia al meu davant l'home amb qui conviuria més de 30 anys».
Per tant, fixeu-vos com passa de la prostitució a la vida amb les teves plans. Amb aquestes teves plans, tot i que a ella no li agrada ni li fa el pes, no li fa peça, doncs hi mantindrà una relació com a amant, com a prostituta. Aniran moltes vegades a l'hotel Gran Via. Recordeu que la nostra ruta el vam fotografiar i tot, perquè encara hi és, l'hotel Gran Via, tot i que molt remodelat, evidentment, però allà es troben fins que finalment l'Esteve doncs, compra un pis per a ella, el posa a nom seu, a nom de la Carola, un pis al carrer Aribau, i allà ella comença una vida de luxe fins que quedi embarassada de la seva filla. I veurem altra vegada doncs, repetida aquesta història mare-filla que ella ja va viure amb la seva pròpia mare, Carola Duran. Ai, Carola Miró, perdó. Ens situem ara a la pàgina 247, que diu, fixeu-vos que ens hem de col·locar en aquest marc del pis de mistensada de l'Esteve Plans, d'acord? Ella és lliure, només de tant en tant la ve a veure l'Esteve per mantenir-hi relacions, però fa el que li sembla. Té, això sí que és veritat, té un parell de senyores que li fan la neteja del pis, que són les, diguem-ne, les serventes, que són les minyones, i aquestes estan molt relacionades amb l'Esteve, estan molt a prop de l'Esteve i li canten d'alguna manera totes les entrades i sortides de Carola. En una d'aquestes sortides se'n va a la taverna d'en Quim, aquesta és a la pàgina 247, i vull que vegeu el contrast una mica entre l'entorn i el personatge. A la taverna d'en Quim hi coneix el doctor Pere Subietes, un bon home, molt gran, poc atractiu, però capaç de despertar la gelosia de l'Esteve. Ella s'hi relaciona només perquè vol passar les tardes allà on li sembli, els dissabtes allà on li sembli, se'n va a dinar a aquesta taverna i passa tota la tarda. I parlen amb el doctor Subietes del bé i el mal, i parlen de la dona i el paper de la dona, d'alguna manera tot el missatge feminista que destila l'obra el trobarem o en podem trobar un vestigi, unes traces en aquestes converses, però aquestes trobades seran d'alguna manera seran relatades o seran explicades a l'Esteve per part de la Joana, una de les minyones que té en el pis. Anem fins al capítol 10 i aquí deixarem aquest bloc per agafar els 5 últims capítols. D'acord? Fins aquí, noies.